Al capdamunt del pic d'Humidí de Bigorre, de 2.877 metres d'altitud, els francesos han situat una mini-ciutat astronòmica. Fins dalt de tot s'hi arriba a través de dos telefèrics, el que permet pujar-hi per, posteriorment, baixar esquiant. Habitualment, cal agafar els serveis d'un guia per seguretat, ja que es tracta d'un descens fora pistes.